Parlem de Cugat.cat, és un grup de comunicació multimèdia i d'innovació nascut ara el 2008, hereu de l'emissora de ràdio municipal Ràdio Sant Cugat. Té la voluntat de ser, d'una banda, líder en informació santcuganenca i de generar, de l'altra, continguts per satisfer les necessitats del públic actual. Cugat.cat és un grup de comunicació dedicat a la producció i gestió de productes audiovisuals i multimèdia, especialitzat, doncs, en Sant Cugat. El grup té diferents marques, Cugat Ràdio, Cugat Diari i Cugat Televisió. Hola, Miquel. Hola, què tal, Júlia? Has comentat en alguna entrevista que treballeu per ser el grup multiplataforma de referència a Sant Cugat. Explica'ns una mica això. Sí, la nostra història, ja ho deies, no? Parteix de ser una emissora de ràdio que, de fet, ara faria 33 anys, es va fundar l'any 82. Les coses han canviat molt, la nostra societat i el món ha canviat molt i les necessitats informatives del nostre entorn i de la nostra ciutat han evolucionat i per això mateix nosaltres hem hagut de canviar. No es tracta d'especular amb la tecnologia, sinó de ser útils i de seguir sent útils i, per tant, aprofitar les noves tecnologies o les tecnologies de la informació per enfortir i mantenir la nostra utilitat com a servei públic d'informació. I això és el que hem fet. A partir del tombant del 2000, 2001, 2002, aquella emissora de ràdio que havia funcionat d'una manera tradicional durant un parell de dècades, comença a plantejar-se la necessitat de transformar-se perquè precisament l'entorn estava canviant. L'any 2002 fem el salt a internet, és una època força inicial del canvi comunicatiu que vam viure després, però aquest mitjà, que és un mitjà relativament petit, sempre s'ha caracteritzat en totes les seves èpoques per ser innovador. També ho era quan era només una ràdio. Sempre està molt atent a precisament això, no? A com l'entorn va canviant per intentar seguir sent una eina útil d'informació per a la ciutadania. Així que a partir del 2002 fem el salt a internet i a partir d'aquí ja, vaja, el moviment és imparable perquè un cop t'orientes clarament a fer servir la tecnologia, la tecnologia digital per enfortir el vincle amb la societat i amb el nostre públic, que és la ciutadania de Sant Cugat, bàsicament, doncs això ja no s'atura i, a més avança un ritme cada cop més gran, no? El primer salt va ser tenir una primera web on penjàvem les notícies que fèiem per la ràdio. Després vam començar a penjar programes d'àudio, després vam començar a penjar vídeos, després vam començar a fer aplicacions per mòbils, després vam començar a fer noves webs, ara estem a la fase de la Smart TV, d'aplicacions perquè el nostre contingut televisiu es vegi a través d'aplicacions de Smart TV, de Samsung i de LG, i en aquesta batalla seguim, sempre sense perdre de vista això, no? És veritat que la tecnologia només o té tanta força les novetats en aquest terreny que et poden xuclar i a vegades pots caure en el risc de irreflexivament posar els peus a totes les galledes, per dir-ho així, no? I es tracta, tenint recursos limitats, intentant optimitzar les coses, de saber triar, saber-te anticipar en algunes coses i també una cosa molt interessant que deies abans, Albert, no tenir massa por a l'equivocació, perquè l'equivocació és necessària i, a més, si vols innovar i tens por no podràs. No et vols arriscar, doncs és difícil. Nosaltres ens hem arriscat, no tot ens ha sortit bé, ni tots han estat encerts, però hem anat aprenent i hem arribat fins aquí.